que cal plantar cara, però que hem de resistir plantar cara per el dia després construir una alternativa. El problema de fons és que ens diuen que les retallades són inevitables i això està calant. I no és veritat, social. La pregunta és, el conflicte social és de qui convoca la vaga o és de qui provoca el conflicte social? El conflicte social es deu a qui està provocant el conflicte social. No pot ser que per primer cop els beneficis empresarials superin les rentes de treball i en canvi no toquem els beneficis empresarials. Inditex ahir anunciava els seus beneficis multimilionaris. El seu màxim responsable guanya 20 milions d'euros l'any. Què li estem demanant a Inditex? O és que no saben que el 73% del frau fiscal d'aquest país, d'acord acrediten els inspectors d'Hisenda, prové d'empreses que guanyen més de 6 milions d'euros. I que el frau fiscal és de 90.000 milions d'euros, que si ens poséssim al nivell del frau fiscal europeu, la mitjana, recaptarien 38.000 milions d'euros. És a dir, el mateix que ens estan plantejant de retallar.